Bones, aquest any hem decidit canviar de marca, tant el Kevin com jo hem passat a Salomon i bueno, quan arriben els esquissos nous, ara pues, toca fer molta feina, s'ha de treballar sobre els cantells de l'esquí, ficar fixacions, després ja fer molt treball de sola i cantells i bueno, aquí a la mà doncs, tinc un esquí de Sens. Les característiques d'aquest esquí doncs, fa 2,18 m, el radi de curva 50 i és un esquí que està preparat per anar a molta velocitat. Després aquí tenim uns 4 parells nous de supergegant i 2 de descens. En aquest cas, l'esquí de supergegant doncs, és una mica més curt, fa 2,12 m i el radi és 45, tot i que també és un esquí preparat per anar a molta velocitat, però ja adaptat a fer curves una mica més accentuades.